I de sobte va començar a mirar al terra i sabeu què va veure? Va veure una moneda que es movia tota l'estona. I el Patufet, que feia molts esforços per moure la moneda. Estic aquí, estic aquí. I el senyor de la botiga no el veia per enlloc. Veia una moneda que es movia i l'intentava agafar. L'intentava agafar, però no hi havia manera. I al final, sabeu què va fer? Es va ajupir una mica i va veure que a sota de la moneda hi havia el Patufet. I va posar la mà, el Patufet va pujar, i quan el va tenir al palmell de la mà, ai, es van recordar de que havia nascut un nen molt petitet que es deia Patufet. I va veure la moneda i el Patufet. Se'l va acostar a l'orella i què li va dir? Qui ho sap? Vull una mica de safrà. I li va donar el dineret, molt bé. I llavors va agafar una mica de safrà, li va donar el Patufet. El Patufet, què creieu, que li pesava o que no li pesava? Molt li pesava, molt moltíssim. Però va fer un esforç molt gran i es va endur el safrà cap a casa seva. Quan va arribar, la mare va acabar l'arròs amb el safrà i li va dir: estic molt orgullosa de tu, Patufet. Molt bé, ho has fet molt bé. Com has anat cantant, ningú no t'ha trepitjat. El Patufet, tot content, li va dir: escolta, mare, ara que ja he descobert el truc perquè no em trepitgin, què et sembla si vaig a portar el dinar del pare, li vaig a portar la seva feina? I així ho van fer. Va agafar el dinar del pare i se'l va endur cap a la feina. Però què creieu, que li pesava molt o li pesava poc aquell cistell tan gran al Patufet? Molt, moltíssim! Molt, era enorme! I llavors li pesava tant que li va agafar un cansament molt gran, i va veure un camp de cols molt gran allà, i va dir: ui, ara saps què faré? M'estiraré allà, a les cols, a l'ombreta, i descansaré una estoneta. I així ho va fer. Va anar allà amb el cistell i es va posar a descansar. Amb tan mala pata, que bé que ho saps, eh? Que va haver-hi un bou amb una panxa gegant. Ui, quina gana tinc, que em menjaria tot a les cols. I què va fer? Creieu que va menjar? Sí, sí, senyora, el Patufet es va menjar. Va obrir la boca i nyam, es va menjar una col i el... Digues. També, i el sopar del pare del Patufet s'ho va menjar tot. I quan ho tenia dins de la panxa, el Patufet va dir: ara com sortiré d'aquí? Quan va arribar a casa el pare li va dir: on està el nostre fill, Marona? Ui, no ho sé pas, que no ha anat a portar-te el dinar. No, a mi no m'ha vingut a portar el dinar i tinc una gana. I quan van adonar-se que el Patufet no havia tornat a casa, el van anar a buscar. I què cridaven els pares per trobar-lo? Ui, molt fluix, així el bou segur que no se n'adonava. Molt bé. I, un moment, i llavors contestava, fem la de tres, eh? A què contestava el Patufet? Una, dos i tres. A la panxa del bou, on no neva ni plou.